Una vegada aprovada, la tramitació de la llei d'impacte ambiental es posen en marxa un seguit de mesures que regulen i garanteixen la protecció d'un desenvolupament sostenible del territori balear sense deixar de banda les normatives estatals i europees. A partir d'ara, la Comissió de Medi Ambient serà la que determinarà quines zones s'han de protegir sense necessitar el consens de les propietats privades. Un exemple el trobaríem a l'illa de Tagamago, plena d'espècies endèmiques. Si l'executiu considerés que els valors ambientals d'aquest illot es vessin en risc per mor de les activitats turístiques que s'hi desenvolupen, es podria limitar l'accés a les zones més vulnerables i qualificar-lo, per exemple, de reserva natural. Una mesura que el GOP aplaudeix perquè consideren que a les illes són nombroses les zones que necessitarien una figura proteccionista, però la manca de consens amb les propietats fa impossible aquest fet. Ara s'obri la porta perquè es recuperi el pla del Parc Natural de Cala d'Horta i Eivissa o la recuperació d'unes 20.000 hectàrees del Parc Natural de Llevant. Aquesta llei pretén, doncs, fer net. Pretén, amb la derogatòria, que quedi clar, unir amb un test tota la legislació d'evolucions d'impacte ambiental. La llei substitueix la del 2006 i serà d'aplicació en projectes que afectin ambientalment l'agricultura, la pesca, la mineria, la gestió de residus o l'ordenació del territori, entre d'altres. També ha quedat aprovada la pròrroga de la moratòria del clavegram en sòl urbà, que estableix un calendari d'actuació i dona un termini de 7 anys perquè totes les urbanitzacions ja construïdes a les Balears disposin d'aquest servei. No volem excepcions a les lleis, algo tan habitual a l'anterior legislatura bausà. I tristament present també en aquesta llei que aprovem avui. La solució a un problema és resolver-lo i no aplazar-lo. Per a Ciudadanos, la moratòria devia ir unida a un compromiso firme de los ayuntamientos y del govern a realizar las obras en unos plazos definidos. Segons el govern, la normativa incrementa les mesures preventives, correctores i sancionadores regulant l'ús dels espais, un aspecte amb el qual, des del PP, no estan d'acord. En tornar a governar, sense cap dubte, les haurem de retocar i modificar per protegir més el medi ambient, perquè les zones d'exclusió no hi puguin anar els amics del conseller ni els amics de ningú a esterir. S'acaben també les festes d'imbarques en espais naturals protegits marins. Les party boats no podran desenvolupar les seves activitats en zones com les Malgrats, Estranc o Formentera, ja que es considera que l'impacte i el renou que produeixen alteren l'ecosistema. De la mateixa manera també queda aturat el projecte de golf a Son Bosch.